senyor Jordi Abad. En aquest acte es van lliurar els guardons dels millors esportistes de cada entitat esportiva de Cardedeu. Per al Club Karate Cardedeu el guardó va ser per Paula Còrpoles. Per Carles Roman, pel Club d'Handbol Cardedeu. Per Xavier Mates, pel Club Tenis Cardedeu. Pel Club de Futbol Sala de Cardedeu va ser per Miquel Blancafort. I pel Club Bàsquet Cardedeu, Joel Garcia. Héctor Montanyà va ser el que es va endur el guardó pel Club Tenis Taula Cardedeu. I Nati Ocaña pel Club Judo Cardedeu. En el Futbol Club Cardedeu el millor esportista va ser Jaume Pinyol. I pel Club Natació Pinatons Cardedeu, Joan Cortés. Pel Club de Natació Sincronitzada de Pinatons de Cardedeu va ser Sara Zarco. I Paulino Dobles va ser guanyador del guardó pel Club Petanca dels Estalvis de Cardedeu. Pel Club Bellesà de Rítmica de Cardedeu va ser el conjunt infantil alt que es va endur el guardó a millor esportista de l'any. I pel Club d'Atletes de Cardedeu, Ramon Majoan. També es van donar medalles als equips que es van proclamar campions de Lliga o van aconseguir un ascens. Els guanyadors d'aquestes medalles van ser el Benjamí B, el Juvenil B i el primer equip del Futbol Club Cardedeu. Pel Futbol Sala Cardedeu els guanyadors van ser l'equip Cadet A, el Sènior A i el Juvenil A. El Club Bàsquet Cardedeu els que van pujar de categoria van ser el júnior femení, el júnior masculí i el preinfantil masculí. I en el cas del tenis taula Cardedeu, el sènior masculí de segona B, el sènior masculí de primera categoria i el sènior masculí de tercera categoria. També van tenir premi el Club Natació Sincronitzada de Pinatons de Cardedeu. A l'acte d'entrega dels guardons del millor esportista de l'any es van fer també quatre mencions especials. La primera, des del Futbol Sala Cardedeu, a José María Díez. La segona, des del Club Bellesà de Rítmica de Cardedeu, a Josep Maria Múrcia. La tercera, des del Futbol Club Cardedeu, a Joan Genís. I l'última, des del Patronat Municipal d'Esports de Cardedeu, a Joan Serra, exregidor d'Esports de Cardedeu. Els premis van ser entregats per diferents membres del consistori de l'Ajuntament de Cardedeu i al finalitzar el lliurament de guardons es va oferir un pica-pica per a tothom a la sala Sarau.